Aquesta història es remunta a l'època musulmana, quan el moro Musa passejava per Sallent i encara no hi havia riuada. En aquest mar, incomparable amb un castell al centre de la població, banyat pel riu del mateix nom que la localitat, i límpides aigües i el massís de Caroig, com a horitzó, vivia Josep Sacor. Era un home de bé, respectat per tots i d'una gran saviesa, a qui li agradava el bon menjar i la vida tranquil·la. Tenia tan sols una filla, que era el seu ullet, que va créixer i que es va enamorar. I ella i el nuvi, un xicó ben paregut de Fortaleny, anaren a veure a Josep. Benvolgut i admirat pare, ens volem molt. I ens volem casar. Però tant ens estimem que tenim por. Voldríem un talismà o un conjur que ens garantisca que estarem junts per sempre més. El vell se'ls mirà i remirà, alçant lleugerament la cella dreta com tenia per costum. Els va veure tan enamorats, tan jovens, tan anhelant les seues paraules, que dubtava de manifestar el seu pensament. A la fi va dir: hi ha alguna cosa, però no sé. És una tasca molt difícil i sacrificada. No importa, estem decidits. Bé, veieu el Caroig? Doncs l'haureu d'escalar i quan arribeu a la punta del cim trobareu l'àguila més valenta de tota la ribera i del món. Tan sols amb les vostres mans i una xarxa haureu d'atrapar-la i portar-me-la viva. Després, girant-se cap a la mar, va fer gir. I només tingueu la primera au, haureu d'anar cap al Benicadell i fer el mateix amb el falcó que habita dalt de tot. Els joves no s'ho pensaren i amb un espírit molt coeducatiu emprengueren decididament l'aventura i al cap d'unes setmanes retornaren victoriosos amb els dos trofeus i es presentaren davant de Josep, que els va dir: doncs ara preneu les dues aus i nugueu les quatre potes juntes amb tires de cuir i després solteu-les i que siguin lliures. Els dos joves feren allò que els deia el vell, però l'àguila i el falcó, per molt que intentaren volar, tan sols aconseguiren revolcar-se per terra i al cap del temps, irritades per la seva incapacitat, arremeteren a picades entre elles. Aquest és el conjur que us he promès. Mai oblideu el que heu vist. Vosaltres sou l'àguila i el falcó. Si vos nuguen sense voler vosaltres, viureu arrossegant-vos i fent-vos mal. Voleu junts, però mai lligats. I així és la vida. No hem de tindre por a perdre l'estima de les persones que volem. Deixem que trien lliurement. Possiblement així, cadascú se sentirà més fort i més convençut i més feliç. No hi ha estima major que l'acceptada amb llibertat, ni responsabilitat millor que l'acceptada amb llibertat, ni treball més agradable que l'acceptat amb llibertat, ni càrrega més a gust que l'acceptada amb llibertat. I és que la llibertat no té preu, o el té molt.